I he de deixar la comèdia a un costat. Sí. He de deixar avui la comèdia a un costat com a mínim per començar. Ja. Yeah. Perquè ahir va passar una cosa greu. Sí? Jo estava... Hòstia, ahir per la nit... M'estàs espantant. Sí, sí, és que ja veuràs, ara quan... Estava sopant ahir per la nit amb uns companys, amb els companys de la productora que tenim de comèdia, Jajo Jejo. Sí. Jajo Jejo. Sembla que... Però no. No, no, sembla que estigui fotent una vomitat. No. No, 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 el nom és el riure del pallasso, saps? Jajo Jejo. Sí, va, però segons ho diguis, calla, que no se t'amorri algú pensant que t'estàs ofegant. Clar, és que sembla... I et vulgui fer el boca a boca. Realment és una paraula... Compte. Bueno, a veure... No pots dir-ho a qualsevol lloc. Hòstia, fotre-li el boca a boca, m'està ofegant els reventors. És una paraula que jo no acostumo a pronunciar i quan la pronuncio, compte que arrenca el cotxe. Jo ja et dic, quan ho diguis, quan facis servir aquest mot, et poses d'en peus. Em poso d'en peus per si ja, que sí. No, perquè tindràs més d'un ensurt. Més d'un ensurt. I la gent ho fa amb voluntat, no? Sí, sí, clar. No s'agafi algú... D'ajudar. Fotir el boca a boca pensant que t'estàs ofegant. Porteu el desfibrilador... No, perdó, no, és el nom de la productora. Estàvem sopant, tranquil·lament, allà, molt bé, i per la nit arribo a casa meva, cosa que no s'ha de fer, sempre que has d'anar a dormir, xarxes socials no s'han de mirar, perquè pots portar un disgust com jo ahir vaig portar un disgust. És a dir, abans d'anar a dormir, perquè ens entenguem, vas dir, vaig a fer una ullada a les xarxes. Sí, malament. I després vas pensar, malament, m'ho hagués estalviat. En quin mal moment vaig tenir aquella idea? Explica't. Doncs resulta que obro la xarxa X, anteriorment coneguda com Twitter. Sí, sí, l'X. I veig una menció, dic, mira, la campaneta, un 1, diu, mira... Ah, sí, allò de, mira, algú sempre s'ha agradable, preocupa per tu. Sempre és agradable, no? Sí. Per l'ego. Vale. Sí, li dono la campaneta, cling, i veig un missatge d'un bot que, ara no recordo com es diu, és alertas gobierno, crec que es diu Alertas Gobierno. Alertas Gobierno. És un bot que salta quan algun membre, algun polític deixa de seguir o segueix algun usuari, automàticament. Ah. O sigui, hi ha algú que s'ha dedicat a programar aquest Alertas Gobierno. Val. I t'avisa que algú ha deixat de seguir. Que dius, quina poca feina. És probable, però bueno... funciona. Aquest Alertas Gobierno funciona. És una realitat, no sé com dir-t'ho. I Amadeu, ara entendràs el meu... Desencís. El meu dolor, pràcticament. Desencís. Tristó, fins i tot. Jo ho dic per la cara que fas. Sí. Fas més cara de desencís que no de... Pues, no ho sé, d'una altra cosa. Jo per dins em sento trist, però per fora és desencissat. Però val, bueno. Val. I veig que el bot aquest m'envia un missatge que diu... Gabriel Rufián ha dejado de seguir a Reventós, que sóc jo. No fotis. Efectivament. El Rufián t'ha deixat de seguir. Jo no sabia que en seguia. Això també he de dir-ho per davant. No tenia aquesta informació. Però el mal és el mateix. Clar. Perquè durant uns segons dius... Hosti. Què ha passat aquí? M'ha caigut algú. I penses... I fins ara el tenia. Clar. Sí. La qüestió és per què fins ara no... Em seguia... A veure si et confonia. I potser és una opció. Jo tinc alguna teoria. I a veure, és que el nom de Reventós és molt nom, eh? Clar, jo es pensava que era família de Codorniu i no. Ja he dit més d'una vegada que jo sóc família però d'anar a comprar al bon preu. No de... La qüestió és que mentre jo estava tranquil·lament sopant amb els meus companys, aquest home, Gabriel Rufián, va decidir donar-li al deixar de seguir. El deixar de seguir. Deixar de seguir. Mare de Déu. Voldria enviar-li des d'aquí un missatge, una carta oberta, que sempre s'ha dit. Sí, una carta oberta. Bueno, no és una carta oberta, és parlar directament. Gabriel, no? Gabriel, permet... Digue-li així. El tutejo perquè... A més... Gabriel, sisplau, què ha passat? O sigui, és a dir, què he dit? Què ha dit que no li hagi agradat amb el Gabriel? Què he dit perquè... O què he fet? O què he deixat de fer? O potser què he deixat de dir? També. Podria ser una opció. Perquè tu m'hagis deixat de seguir. És a dir, tinc una teoria. Explica-la. De fa un temps, jo estic intentant expressar-me més en català. Que no sigui que ha dit, ostres, aquest tio parla massa català.
Ah, ja. Saps què hauries de fer per recuperar-lo amb ell o qualsevol altre? Espera un moment, moment. Espera. Sí, digues, digues. Per... És que ara m'ha vingut la imatge. Tu estàs donant per sentat que vull que em torni a seguir. Ah, també és veritat. Jo fins ara tingues en compte que jo no sabia que em seguia. Que també és un queixo. Ara, que em sap greu que m'hagi deixat de seguir i que m'agradaria saber el motiu, també. Ara, que tampoc diré torna'm a seguir. Si ell no vol, pues, que faci el que vulgui. Saps tampoc... que això és una teoria filosòfica d'aquelles que s'haurien d'estudiar a la uni a filosofia? Quina, quina? Això que t'ha passat... És a dir, el deixar de seguir, clar. Estic que... trist perquè m'ha deixat de seguir tot i que no sabia que em seguia. Sí, clar. Això és per estudiar-ho, eh? Per tancar amb aquest tema, Gabriel, sí, sí. Demano... Bueno, no sé si t'he demanat disculpes, perquè... Has demanat disculpes. Que jo no he fet res. Jo si, no... si encara no saps què has fet. O sigui, m'agradaria que em diguessis què he fet, què no t'ha agradat, i a partir d'aquí, pues, potser ho continuo fent. No, jo no deixaré de fer-ho, clar. No, no, a sí, veure, sí. Si fos el meu pare, diria, home, a veure què passa, però el meu pare, a l'estar ja traspassat, pues, no, a veure, no passarà. Sí que desperta curiositat. Sí, una mica sí. Fas, dir... Si no, no estaria fent això. Per què? De manera civil. Civilina. Bueno, no sé, sí. Bueno. Continuarem aquest tema, sí. A veure si rebo alguna resposta... Avisa'ns, explica'ns. Sí, sí, clar, si clar, jo, cosa, jo continuaré, sí, sí. Farem una...